L'Ajuntament de Sant Cugat ha presentat el seu model de transició energètica, és a dir, el canvi progressiu que està fent cap a una economia sostenible mitjançant l'energia renovable, l'eficiència energètica i el desenvolupament sostenible. En el marc del Congrés Mundial de les Smart Cities, concretament a l'estand de la Diputació de Barcelona, Pau Asens, tècnic de manteniment de l'Ajuntament de Sant Cugat, ha explicat que tots els projectes tenen un denominador comú, tenir molt en compte l'opinió del consumidor i integrar el seu punt de vista a l'hora de dissenyar qualsevol projecte. L'opinió de l'usuari o habitant de les diferents ciutats, doncs és molt important a l'hora de decidir quines estratègies o quines accions s'han d'implementar en els edificis, sobretot el parc existent d'edificis, que té un consum d'energia doncs, bastant destacat, i en el futur, la visió futura de les ciutats. Així doncs, Sant Cugat col·labora en diferents projectes europeus per conèixer l'opinió i el confort de l'usuari en el moment de pensar la ciutat del futur. El municipi ha apostat per dur a terme la transició energètica a molts dels seus edificis a través de diferents projectes, com per exemple l'Òptimus. Aplicat a l'edifici de l'Ajuntament i al Teatre Auditori, neix per dur a terme accions encaminades a millorar la seva eficiència energètica. Primer, es desenvolupa una plataforma tecnològica. Amb aquesta plataforma es recullen dades obertes, com ara l'ocupació i l'ús dels edificis, el seu perfil energètic o els preus de l'energia. Finalment, aquestes dades s'integren i amb el seu anàlisi semàntic s'elaboren plans d'acció que permeten al gestor energètic de l'edifici optimitzar l'ús de l'energia. Tal com diu el tècnic de manteniment, Òptimus és sinònim d'optimitzar. L'objectiu és optimitzar. Optimitzar tots els recursos que tenim i la infraestructura existent a l'hora del consum energètic. Un altre projecte de l'Ajuntament de Sant Cugat és el Roadmaps for Energy. La seva missió és desenvolupar una visió de futur i el full de ruta corresponent dins les ciutats per tal d'iniciar activitats conjuntes per estimular el desenvolupament i implementació de solucions energètiques innovadores a les ciutats. En aquest projecte es van fer diferents grups de debat en el qual es volia doncs, tenir una perspectiva o tenir unes idees, unes pinzellades de com es volia que fos la ciutat del futur. Actualment hi ha en marxa el projecte CES Setup. El seu objectiu és el de dissenyar, implementar i promoure un sistema fiable, eficient i rendible, capaç de subministrar calefacció i aigua calenta en edificis a partir de fonts renovables. I com es fa? Combinant la producció d'energia solar tèrmica, l'emmagatzematge de calor i l'ús de la bomba de calor. És un sistema híbrid en el qual reculli una gran quantitat de calor en una sèrie de dipòsits de dimensions considerables que permeti poder gaudir d'aquesta calor en diferit, diguéssim, no en el moment de producció, que potser no és en el moment que hi ha la necessitat més gran d'aquest tipus de calor, i poder-lo disposar a les hores punta de certs equipaments on el qual ja doncs, no hi ha producció solar. Aquest projecte s'està aplicant a un equipament municipal, concretament una piscina i un poliesportiu. Seguint amb els projectes que està desenvolupant Sant Cugat, aquest 2018 ha finalitzat el New Tren, fet a l'escola pública Pins del Vallès, on s'ha primat l'opinió dels usuaris, principalment els pares i mares i professors dels alumnes de l'escola. El seu objectiu és crear una nova metodologia a l'hora de rehabilitar el parc existent d'edificis a nivell europeu, el qual ja es troba bastant envellit, i aquesta nova metodologia de la rehabilitació d'aquests edificis des d'una vessant energètica es vol fer tenint molt més en compte l'opinió de l'usuari o habitant final d'aquests edificis. Així, l'usuari final pot fer simulacions per saber, per exemple, quina millora energètica tindrà el seu edifici. Un altre projecte que també s'està implementant a l'escola Pins del Vallès és el GeoFit, que té com a objectiu instal·lar un pilot d'aprofitament d'energia geotèrmica amb noves tècniques amb l'objectiu de saber si és rendible o no. El darrer projecte de Sant Cugat és el Sun Horizon, que neix amb l'objectiu de demostrar que hi ha solucions innovadores i fiables de bomba de calor que, combinant-los amb captadors solars avançats, poden proporcionar calefacció i refrigeració a edificis residencials i terciaris amb menors emissions, menys factures energètiques i també disminuint la dependència de combustibles fòssils. Que en aquest cas el que es vol demostrar és una solució innovadora a través d'una captació solar combinada amb una bomba de calor altament eficient. Aquest projecte es durà a terme al Centre Cívic del Districte de Mirassol.